Bon dia. Us explico el que hem fet aquest curs, que si no fa el mateix que fem en tots els altres. El curs està pensat per a totes aquelles persones que els agrada llegir poesia i que volen començar a escriure'n o continuar escrivint-ne. No hi ha cap requisit previ de coneixements mínims. Només calen ganes de passar-s'ho bé escrivint, compartint escrits, idees, experiències. Quan vam començar el curs vam parlar inicialment del concepte de poesia, per veure si arribàvem a un consens o, si més no, des de quin concepte partíem, de quina poètica. I també vam recordar allò que deia Paul Valéry, deia que el treball seriós en literatura es mesura pel nombre de refusos, de rebuig, i això era molt important, perquè a tots ens costa molt llançar allò que hem escrit, i el treball de reducció és essencial. També vam llegir poemes d'autors consagrats que es mostraven els diferents tons i les diferents veus que poden aparèixer en els poemes. Naturalment, aviat van treure al cap qüestions de mètrica i de retòrica i, per exemple, amb un acudit sobre el president del Barça, Joan Laporta, vam poder introduir la figura del calambur, que separava la porta, l'article del nom. Vam descobrir amb el poema Los Justos, de Jorge Luis Borges, que persones que no es coneixen entre si, que s'ignoren, estan salvant el món, realitzant activitats molt humils, entre les quals figura la de llegir els tercets finals d'un cert cant, diu literalment Borges. I aquests tercets finals d'un cert cant ens van portar als tercets de la Divina Comèdia que expliquen els amors de Francesca i de Paolo, a veure si així també ajudàvem a salvar una mica el món. De seguida van començar a llegir i a comentar conjuntament els poemes escrits per cada assistent. I això era el més enriquidor, perquè de cada poema sorgien amplis debats i els temes, com les cireres en un cistell, s'arrossegaven els uns als altres. Entre tots comentàvem allò que de més valor trobàvem en el poema, així com aquells versos que pensàvem que potser fora millor repensar-los, reescriure'ls o esmenar-los. A l'inici del curs també vam repartir una antologia de poemes agrupats de tal manera que poguessin servir com a model per crear a partir de diferents estratègies, de la ironia, d'una descripció, d'una enumeració, d'una disposició narrativa, etc. En tractar de l'enumeració, vam acudir a un poema de Vicent Andrés Estellés que pertany al seu llibre Horacianes. En aquest poema, el jo que hi parla recorda el pare mort que li mostrava el món donant nom a cada cosa i a cada arbre. I aquest donar nom a cada cosa i a cada arbre ens va portar al final de l'Odissea d'Homer, en què Ulisses, que ha tornat d'una llarga guerra de molts anys, intenta que el seu pare, el rei Laertes, ja molt envellit, el recordi i el reconegui com a fill. I per tal d'aconseguir això, va a l'hort on hi ha el seu pare i li recorda que quan ell era petit, Ulisses, el pare el portava de la mà i li indicava el nom de cada arbre que li havia regalat. Bé, després tornàvem a fer pràctiques de lectura en veu alta, cosa indispensable, i tornàvem a explicar algun mite, com el de Dèmeter i Persèfone, per exemple, i admiràvem i preníem com a models poemes de Joan Vinyoli, de J.B. Foix, de Narcís Comadira, d'Adam Sagajewski, de Sofia de Melo, d'Antoni Vidal-Ferrando, de Gabriel Ferrater, de Sharon Olds, etc. Tot això per estar sempre ben acompanyats, per tenir els millors referents on emmirallar-nos. I així, a poc, vam anar avançant fins al final de curs, intentant escriure cada dia una mica millor, amb resultats molt sovint excel·lents i a vegades més modestos, però tenint al cap allò que deia Pierre Michon, que sempre cal escriure amb desig de prodigi. Però jo sí que puc parlar com a
com a alumne del curs i com a alumne que no havia escrit cap vers abans del curs. La qual cosa sí que puc parlar de la meva experiència apuntant-me en un curs on jo esperava que em fessin escriure. I això és el que va passar. Des del primer dia que vam començar a mirar textos d'altres autors, ja se'ns va encarregar pel segon que portéssim uns versos i que els discutiríem a classe. A mi el curs se'm va fer curt, van ser 10 sessions de 2 hores, i jo hagués continuat. Vull dir que això diu bé del curs en el sentit que a mi em va fer escriure. El que més m'agrada del curs, poder veure els textos dels companys, poder-los discutir, poder sentir les seves crítiques sobre els meus textos i també poder discutir textos de la tradició que vam fer, d'un dossier que teníem preparat. Això és el que més m'agrada. Què en dedueixo d'això? D'això en dedueixo que un curs de poesia com aquest no és tant un mestre que explica conceptes com figures retòriques, etc., com això que ha dit del calambur, sinó el fet que ens poséssim tots al mateix nivell, mestre i alumnes, discutíssim els textos durant hores i, en el cas del mestre, li haig d'agrair que ell sabés posar-se a la nostra alçada i acompanyar-nos i esperonar-nos a ser crítics amb els propis textos i els dels altres. I ara passo ja a llegir 3 poemes que vaig escriure durant el curs. Seran 3 poemes, tots 3 basats en fets reals. El primer està basat en la meva mare que cantava mentre feia el dinar i diu així: Niña Isabel, ten cuidado donde hay pasión hay pecado. Canta mi mare mentre fa el dinar. Diu que la cançó li va dedicar un pretendent molt guapo que tenia quan era jove, en un ball amb orquestra. Més tard vaig conèixer el teu pare i mira. Venjança, crida Hamlet embogit, després d'escoltar l'espectre del pare. Venjança, també podria dir jo. Però per què? Contra qui o contra què? Potser contra aquell amor desatès m'hauria permès al gos de no néixer. Bé, el segon també és un fet real. En aquest cas, el tema són els escacs i això va passar a l'època del terror durant l'estalinisme en un camp de treball del nord de Sibèria, a la regió de Colima. És un cas real que està descrit per un escriptor rus que es diu Varlam Shalamov en un dels seus llibres. Suposem que ets un pres polític i estàs tancat en un gulag rus. Els jocs de taula estan prohibits. Som el 1938. Peses només 40 quilos i estalviant trossets de pa d'una dieta ja prou magra, decideixes fer un joc d'escacs. Tardes un any a aconseguir-ho, per acabar morint de gana o de distròfia alimentària. El joc d'escacs et sobreviu. En un museu de la Sibèria encara avui està exhibit. Si t'haguessis menjat les peces, potser te n'hauria sortit. I el tercer també és un cas real, en aquest cas és sobre formigues a la cuina de casa. Per cert, en el poema d'abans no m'he recordat de dir les formigues han tornat a sortir. Les vaig reunir a totes, eren més de 1.000, i els hi vaig recordar els pactes a què havíem arribat l'any passat. Diu que no se'n recordaven, que elles eren unes altres, que d'això ja en parlaríem més endavant. No m'agrada amenaçar-les. Vaig deixar les coses clares, que podrien ser a la cuina, si era de pas.
Si les veia traginar, ni que fos un gra de sucre, o bé una molla de pa, o bé el sarro del cafè, o una pellofa de fruita, les hauria de fritar fins a morir. Ja començo a netejar tots els armaris i el marbre. També taparé el forat que fan servir per entrar, per si de cas. Moltes gràcies. Ara seria el torn de la Dolors Cuní. Hola, bona tarda. Començaré per un poema sobre l'emoció d'estimar. Es diu El teu aire. Ho intentaré, provaré de dir-te sense plorar que m'asserena el teu aire, com núvols al ventijol, que em batega el teu temps sempre, valent i en cada alenada. El següent és un poema cançó. Li havia titulat Cançó de matinada i em va dir el professor, això és una mica sabatià, o sigui que li hem canviat el títol. I es diu Cançó del no i el sí. Margarides enrosades, sabadores de la nit. Si em diguéssiu qui m'estima, no tindria el cor tan trist. Margarides blanques d'alba, passa l'aire i el sol fi, un a un pels vostres pètals. Diu el joc del no i el sí. Margarides del meu dia, quin encís em feu sentir. Expliqueu-li a qui m'estima, soc del món el seu bocí. El tercer és un poema dedicat a la persona estimada i es diu L'aire de maig. Quina tebior té l'aire de maig, quina calma acompanya la d'ell. Les teves passes verdes es desfan als meus ulls i sé que tornaràs i com sempre et tindré gelós de l'aire que m'acarona. I l'últim es titula Pèrdua i està dedicat a la pèrdua de la persona estimada. Té una cita de la Marie Curie que diu ¿Y dónde encontraré yo un alma si la mía se ha ido contigo? Pèrdua. Endinso la mirada en la calma del mar. M'aturo davant l'ànima de l'aigua. L'ànima que s'enfila i s'evapora dòcil a la infinita llei. L'ànima, la teva, que no sé on trobar-la. El tercer dels participants és en Jordi Ibáñez, que no ha pogut venir, però el Josep llegirà els seus poemes. I el Jordi Ibáñez ha triat 5 poemes. El Jordi Ibáñez té 3 llibres de poesia publicats i ha triat 5 poemes, 2 d'un llibre, 2 d'un altre i un del tercer llibre. El primer llibre, que es diu Herència de foc, ha triat 2 poemes d'amor. Primer, diu: entres a casa, despentinada i amb la fúria contenta. Has lliurat els teus combats sense ferida. I penso com despullar-te, seduir-te, entregar-me a tu, potent, roca viva i alhora generós en cada frec. Capturar els salts d'aigua on es doma el ritme de la vida feta herba. Contemplar després la quietud de la casa on vessar tanta fúria renovada. Tu i jo i la nit col·lapsada de tu, feliç com una bèstia. I el segon dels poemes d'amor diu: em parla el cos sense oblit. Penso que encara no sé apropar-me i que tampoc els anys saben estimar. I entenc el que em diu el foc quan atrapa bosc sense mirar enrere. Del segon llibre
que va publicar Jordi, que es diu L'eficiència del sol, ha triat 2 poemes, també temàtics, en aquest cas són 2 poemes que va fer al sud de la Índia. El primer es diu Madràs, agost de 1991, sud de la Índia. Bicicletes sense fre i cabres reciclant deixalles i vaques sagrades foragitades de les tendes i un elefant que atraca rúpies al menjar. Bombetes de colors esquerren al temple i cases sense pintura i el crit de la merla i orina i defecacions a la vorera, mastegant sol, gent colrada i tranquil·la que es baralla per allò important, penjar-se de l'autobús, l'importa el trajecte. Les ballarines deixen volar les mans, les dones més velles trenen el llessamí. I el segon diu Tamil Nadu, gener-maig de 1994, sud de la Índia. Més enllà de l'horitzó, poblats, cabanes, fulles trenades de palmera seca. El sol feineja entre els homes tatuats, la pell, el savi de les dones, infants amb ells, de llet, foragitant el cel dels vessals. L'anarquia inexcusable per ser viu, sobreviure, fer-se terra. No saber on acaba el bou i comença l'home, quan junts llauren en el fang les il·lusions d'una bona collita, el poder dels arrossars. De les aigües mortes neix la bellesa dels nenúfars. I el 5è poema del seu últim llibre, que es titula El perímetre de la llum, diu un poema de mort. I el poema es titula Encenc l'encens. Té més llum la tendresa quan t'acompanya la mort. La boca oberta de la mort, les mans com un gelat d'ombra de figuera, de qui et serà sempre. S'esvaí tot de mi, la mare em deia. Aprofito per dir que aquest últim llibre es presentarà a la Temerària, el 26 de juny a les 7, a les 7 de la tarda. Però així esteu convidats. He mirat el mòbil perquè buscava la data per no equivocar-me. No és que estigués aquí distraient-me mirant el mòbil. Ho he fet per això. Bé, en quart lloc tenim la Núria Jiménez, que llegirà també els seus poemes. Hola, bona tarda a tothom. Jo també tinc 5. Començo pel primer. Poètica. Ja no sóc en un demà. No hi ha rellotge de mots, ni estel ric de lectures, ni hores de passió, ni segons de claredat. Ja no hi ha expressió perfecta, ni veu, ni forma. Ara, el temps, quietíssim, amb un silenci total, erosiona la meva etimologia. Com a subjecte, m'exclou la poesia. Comparacions. Com la nit que sacseja les entranyes, la foscor del dol. El nínxol d'un pare, l'avi d'enllà, obert al verd brancatge d'un xiprer. Així el dia, el rebost ple de records impregnats de silenci. En cada pas cap a la llum, cercar la pau. Com un amor més, la vida. Entre estranys. Entre estranys perdo les fulles. Tota branca se m'asseca, el tronc ràpid es podreix i les arrels agonitzen. Ara m'estimen estranys que no sé ni a qui estimen. Només em queda morir sol per acabar una vida que tan sols els pertany a ells,
perquè estranys com són mai deixen d'estimar-me. Dublinesca. Plou intensament. Voldria sentir-me com abans del néixer, sola, però pel camí, en qualsevol racó interior, he trobat un jo enemic amagat i l'he matat. I molts d'aquests ara són morts. I cansada, els ploro. Voldria poder morir i no matar, quedar-me sola, sense enemics ni morts, sola, sola sense mi. I l'últim, correfoc. Ho diré entre metges impacients de llum. Diré els greus afins i els aguts diferents que les baquetes escampen per la pell. Diré el sofre negre que frenètic fa esclatar la foscor del cel quiet. Diré el ball de flames que escriuen als peus. Diré la pluja d'espurnes que incandescent cala cosa endins. Diré el foc que cremo malgrat totes les cendres. I per últim és el torn de l'Isidre Marat. Inici de crits. Oe, mà. La nit feia del volcani, que un raig de llum profanava, guiat per massa crilega, cap al misteri de la foscor. Tot just el temps de dir ai, quan l'estàtua s'abat al museu, fet de miquetes endimoniades. De sota la pols batega vida, projectes esfondrats d'un mal son d'adolescent somnant. Aquest segon poema està inspirat per un poema per una estrofa de Marta Pessarrodona, una estrofa del poema Quita por de T.S. Eliot que diu: feliç qui sap resseguir un cos i recordar-lo en el tacte i dibuixar-lo en els somnis. I aquest és el meu poema. Feliç qui sap. Feliç qui sap submergir-se en els somnis sense ofegar-s'hi. Feliç qui sap despertar el nou dia platònic de records. Feliç qui sap viatjar per l'un dels núvols tocant terra al mateix temps. Feliç qui sap esperar indefinidament el seu amor definitiu. Feliç qui sap renunciar al pla immediat per bé d'un goig etern. Feliç qui sap. Tercer es titula Angelical. Està en mallorquí perquè jo visc molts anys a Mallorca. La teva dolçor, la teva tendresa, què val una flor si no de bel·lesa la teva dolçor? Més m'estima un plor que em mostri sincer la teva tendresa, o un riure balder que tanta tristesa amaga en el cor. Com si fos la fermesa que m'ho acostàs primer a la terra promesa. Aprofites plaer i no et faci por lluir la feblesa, doncs és de sàvia ser, a força de bellesa, un mirall vertader de sang encesa. Aquest quart és el més llarg, se titula Hipòcrates sota el cadafalc. Ho vares fer jurar per Apol·lo i Asclepi, per Igea i Panacea, per tots els déus i deesses de l'Olimp. I qui t'ha fet cas? Vares fer jurar honor i respecte. Vares fer jurar ensenyar el que has après sense pecuniària recompensa a tothom qui vulgui aprendre la sagrada llei mèdica. I qui t'ha fet cas? Jurares aconsellar el règim de vida més adequat a cada malalt. Jurares dedicació incondicional i plena a l'art sacre de la medicina. Jurares no administrar verins ni tan sols suggerir-los, ni res que accelerés la mort per voluntat humana. I qui t'ha fet cas? Sí, ho jurares, una pràctica innocent, fidel i pura, dins els teus límits
de competència. Si ho jurares, actuant només pel bé i la salut de l'altre, evitant injúries intencionades i accions corruptes. Si ho jurares, fugir de la seducció de dones i homes de tota casta. Si ho jurares, a ser discret i reservat sobre els afers dels altres, desfugint-ne cap divulgació. I qui t'ha fet cas? Si ho vares fer jurar i ho jurares, tot això. Si ho jurares, i més, jurares ser-ne fidel pel preu del teu honor i la teva felicitat. I qui t'ha fet cas? Bueno, els poemes són molt curts, com pensar, que només té dues versos. I no té títol. Solcar les teves tempestes més precís per trobar el far cantant si el teu encís. Aquest és un sonet, o sigui, un sonet, s'intitula Un sonet per a tu. Un sonet per a tu que em fas més clar que no el dolor fecund com l'alegria. Un sonet amb els mots de cada dia, amb els mots de conèixer i estimar. Discretament l'escric i vull pensar que el rebràs en discreta melangia, com si es tractés d'alguna melodia que sempre és agradable recordar. Un sonet per a tu, només això, però amb aquest toc lleu de fantasia que fa que els versos siguin de debò. Un sonet per a tu que m'ha permès de dir-te clarament el que volia. Més enllà de tenir-te, no hi ha res. I el darrer, l'esperança sempre dansa al compàs de l'alegria. Per a qui sempre confia, ni cos ni ànima es cansa.